Amb la xarxa Més ja pots veure Canal 21 a tots els dispositius, quan vulgues i com vulgues. Som el teu Canal 21. Aquest divendres 28 d'abril es donarà el tret de sortida a la 77a edició de la Fira Expo Ebre de Tortosa, una fira multisectorial que tindrà més de 200 expositors i que persegueix l'objectiu de crear sinergies al voltant de l'activitat econòmica de la ciutat i de les Terres de l'Ebre. Per aquest motiu hi haurà diverses taules redones i conferències al voltant d'aquestes qüestions. Aquesta edició de la fira es potenciarà l'espai Tast & Fashion amb concerts tributs a Alaska, Hombres G i Héroes del Silencio. També es farà un tarder el dilluns 1 de maig i un concert del grup tortosí Elma. La inauguració anirà a càrrec del doctor Josep Pallarès, nou rector de la Universitat Rovira i Virgili. L'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, ha destacat la seva figura dintre de la comunitat educativa. També tenim present la relació que tenim la ciutat amb la universitat, la importància que sempre hem donat al nostre campus, el fet de que també és veí del recinte firal, però a més enguany tenim per primera vegada tenim un rector que és del territori, que és de la comarca a més, i que per tant també hem volgut donar-li esta importància i fer-li este reconeixement com a inaugurador de la 77a edició d'Expo Ebre.